Empordà 107 Esports amb Dani Pagès. I seguim repassant aquesta tercera divisió i ho farem ara de la Unió Esportiva Figueres, que aquest diumenge s'enfronta al Valls, i per parlar de com enfronten el partit tenim a l'altre costat del fil telefònic el seu tècnic, l'Albert Moñino. Albert, molt bon vespre. Hola, bé, bona tarda, Dani. Un partit a casa, comença la segona volta d'aquesta segona fase. Explica'ns com arriba l'equip. Bé, sí, comença la segona volta i, bueno, l'equip està bé, venim d'una setmana una mica convulsa amb el tema de que hi ha hagut dos positius i que no ens va permetre jugar al camp de l'Igualada, però bueno, ens adaptem a lo que hi ha, és la situació que tenim, i no hi ha excusa, i estem molt centrats en aquest diumenge, un partit molt important per començar aquesta segona volta amb una victòria, perquè estem ara mateix en posicions de descens i estem obligats a guanyar. És el que tu deies, no? Aquesta setmana, o el cap de setmana, havia hagut de suspendre el partit davant de l'Igualada. Com estan els dos jugadors que van donar positiu? Eren asimptomàtics? Com estan? Continuen aïllats? Explica'ns una mica. Bé, estan bé. Sí, eren asimptomàtics. Ens va sortir positiu a les proves que ens fan l'últim dia de setmana, després de l'entreno. Van sortir els positius, llavors va activar tot el protocol que hi ha per part de la federació i, bueno, no van poder anar a Igualada. I ara, doncs bé, es troben bé. El dilluns va haver-hi un que encara donava positiu, l'altre ja va donar negatiu. Llavors, bueno, avui en principi tornaran a fer les proves i si tot va bé, doncs en principi cap problema i a jugar contra el Valls. Malgrat tenir aquest partit pendent, l'important és començar aquesta segona volta guanyant, no? Sempre sabent que teniu un partit de menys i que sempre us pot anar a favor, no? Perquè en aquest cas l'Igualada també li falten dos partits, el de l'Horta i el vostre, no? Vull dir, també en aquest cas pot ser positiu, no? Bé, aviam, a priori sempre parar, no?, entre mig de competicions no és positiu, perquè veníem amb ritme, veníem de jugar partits i tal, i ara ens hem trobat una mica aquest parón obligat, però bé, com deia al principi, és el que hi ha, no? Llavors ens hem d'adaptar i esperem que el diumenge no influeixi. Hem intentat fer el que hem pogut, vale?, dintre la situació. I bé, conscienciats perquè és un partit molt, molt important, evidentment, com ho són tots, però aquest especialment, no? Començar la segona volta amb 3 punts i més el comodí que tenim pendent, doncs bé, veurem si ha anat bé la parada o no. Doncs Albert Moñino, míster, moltes gràcies per atendre'ns i moltíssima sort, esperem que la Unió pugui guanyar aquest partit contra el Valls. Nosaltres també esperem això. Merci, Dani. Bon vespre. Tot l'esport de la comarca amb Dani Pagès.